grande popolo del nord si troveranno e faranno ritornare l'affetto nella storia, perché la Lega è figlia del grande popolo del nord, non è un'altra cosa, è quella roba lì la Lega. Nacque per l'indipendenza del grande popolo del nord. Solo la Lega può dire basta Roma, basta tasse, nessun altro lo può dire. Necessitem tenir les eines i els instruments per poder sortir de la crisi. Necessitem posar fi a l'escanyament econòmic i cultural que estem patint. Se il nord non rompe il blocco coloniale di Roma sulla sua economia, estem cada vegada més escanyats, cada vegada més espoliats, cada vegada més sotmesos a un procés de saqueig sistemàtic d'Espanya, perquè volem que ens tornin els nostres diners, els diners dels nostres ciutadans, els diners de les nostres empreses, els diners que generem a Catalunya, els diners que Espanya ens roba. noi siamo figli del grande popolo del nord. Io sono figlio del grande popolo del nord. La Lega lo è. Non è... Perquè són els vostres somnis els que marcaran les nostres les passes de Catalunya, la voluntat d'un poble. Convergència i Unió. Fem-ho possible.